Hola a tothom, jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui us porto el diari de lectura del mes d'octubre. Seràs aquella que vas voler ser. Hola a tots, com esteu? Benvinguts una setmana més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui, com ja comença a ser una tradició en aquest canal, els primers dies de mes portem el diari de lectura del mes anterior, per tant avui us porto el diari de lectura del mes d'octubre, però serà un diari de lectura una mica diferent dels anteriors, i és que jo aquest mes d'octubre he participat en el Leo Autores OCT, que per qui no ho sàpiga és una espècie de campanya per llegir autores durant el mes d'octubre. Es va començar a celebrar l'any 2016, un grup de tuitaires, noies, es van animar a posar en marxa aquesta iniciativa coincidint amb el 15 d'octubre, que és el Dia Internacional de les Escriptores, doncs elles van decidir que durant tot el mes llegirien només llibres escrits per dones, i jo cada any ho veia, i allò que, ai, participaré, sí, no, i aquest any vaig dir, vinga, Anna, fes-ho, i així també pel canal doncs portes un vídeo sobre aquest tema, i jo he llegit només autores, he llegit tres autores diferents, llavors en aquest vídeo us parlaré dels llibres que he llegit, però normalment, no, quan parlo dels llibres us dic, us parlo del llibre, i us dic, l'ha escrit tal persona, i ja està. Doncs en aquest vídeo el que faré és posar una mica més d'èmfasi en les persones que han escrit aquests llibres, i a part de parlar del llibre, parlarem també una mica de les autores. No m'allargaré gaire, us en diré només tres coses que he triat de cadascuna d'aquestes autores. I a part, us deixo a la caixa de descripció tres entrevistes, una entrevista a cadascuna d'aquestes escriptores que he trobat en diferents mitjans a internet, que he trobat molt interessants, per si voleu veure alguna entrevista sobre elles. Comencem! El primer llibre que vaig llegir el mes d'octubre va ser Ametlla, de l'autora sud-coreana Won Pyung-son. D'aquest llibre en teniu ressenya al blog, us la deixo aquí enllaçada, per si voleu una opinió o una ressenya més extensa. És el primer llibre que llegeixo d'una autora coreana i la veritat és que m'ha sorprès i m'ha agradat, és molt curtet. Bàsicament, aquest llibre ens parla de la història d'en Yoon-jae, que és un noi que té 16 anys, que ell té un problema i és que té les amígdales del cervell més petites del que és normal, i això fa que ell no senti les emocions, ni la tristesa, ni l'alegria, ni la por, i això li dificulta viure en societat, no? Perquè hi ha moments en què ell hauria d'actuar de certa manera i no ho fa, es queda parat, quan tothom potser es sorprèn ell no sent cap tipus d'emoció i no reacciona. I bé, doncs per poder viure en societat, la seva àvia i la seva mare, que són les persones amb les que viu, li ensenyen com s'ha de comportar, no? Mira, quan et passi això, tu has de fer això, encara que no sentis cap tipus d'emoció, tu fas això. I ell va vivint, va trampejant d'aquesta manera, però un dia passa una cosa, hi ha un fet tràgic, i l'àvia d'en Yoon-jae mor i la seva mare queda en coma, llavors diguéssim que es queda una mica sol, i bé, veiem com ell s'enfronta a aquesta vida sol, sense l'ajuda de la seva mare i la seva àvia, i veiem com es fa amic d'un noi i d'una noia, que són dos personatges molt importants en la història, i especialment el noi, que ara no en recordo el nom, Angon, exacte, que sembla una mica el personatge oposat d'en Yoon-jae, no? En Yoon-jae no sent cap emoció, en canvi aquest noi en sent moltes, no sap com controlar-les, i bé, aquí veiem com creix una amistat entre ells doncs molt, molt forta. És un llibre que a mi m'ha fet reflexionar molt, sobretot sobre el tema del bullying, la manera com es tracten els adolescents entre ells o a les escoles. Encara som una societat que, encara que se'ns digui que no passa res per ser diferents, doncs es tendeix a tractar malament les persones diferents, i a mi aquest llibre m'ha fet reflexionar molt sobre això. Crec que és un llibre molt adequat per llegir pels adolescents, fins i tot per llegir-lo en una lectura obligatòria en algun institut. Crec que podria generar un debat molt interessant. Jo el recomano molt. I, ah, me n'oblidava, la traducció en català la tenim en el segell Fanbooks i la traductora és l'Anna Puente Llucià. I passem a parlar una mica de l'autora. Won Pyung-son és de Corea del Sud i ella va néixer l'any 1979, és una autora força jove. Tres dades interessants sobre ella que m'agradaria compartir amb vosaltres. Doncs bé, ella, a part de dedicar-se a l'escriptura i a ser novel·lista, també és directora de cinema i per les dues vessants ha guanyat premis. I en concret per Ametlla va guanyar un premi, també per un altre llibre que ha escrit va guanyar un premi i ha guanyat premis pel vessant del cinema, com us deia. Ella, des de ben petita, tenia clar que volia dedicar-se a l'escriptura i a escriure novel·les, però el cert és que va debutar abans com a directora que com a novel·lista. Durant l'època universitària es va presentar en diversos certàmens i concursos literaris i no hi va haver sort, però després, quan l'any 2013
va tenir un fill, li va venir la inspiració, va veure que l'haver d'estar cuidant el fill tenia temps per estar dedicant-se a l'escriptura, i així va ser com va sorgir Ametlla. I una última dada, més concreta en Ametlla que en l'autora, és que el llibre d'Ametlla ha venut els seus drets de traducció 13 idiomes diferents, i és una cosa força estranya, no? Perquè és una autora novella que només té dos llibres i és molt jove, per tant, molt bones notícies per Ametlla. 지금은 너무나 즐길 수 있는 매체와 꺼리들이 많기 때문이죠. 여러 가지 채널들이 너무나... El segon llibre que he llegit aquest mes de novembre és Aprendre a parlar amb les plantes, de Marta Orriols, d'Edicions del Periscopi. És el primer llibre que jo he llegit de l'autora, ella ja en tenia un d'anterior, Anatomia de les distàncies curtes, que és un llibre de relats. Aprendre a parlar amb les plantes ens explica la història de la Paula, que és una neonatòloga de 40 anys, que està amb una parella, amb Mauro, vivint junts i visquent tan tranquil·lament la vida, però un dia en Mauro té un accident i mor. I aquí, a part d'aquesta tràgica situació, s'hi afegeix que just abans de l'accident en Mauro li havia dit a la Paula que volia deixar la relació perquè estava amb una altra persona. I bé, al llarg de la novel·la acompanyem la Paula en el seu dol, les seves sensacions de ostres, he perdut la meva parella, però abans de perdre-la en un accident resulta que ja l'havia perdut sentimentalment, però ningú més ho sap, la família d'en Mauro, els seus amics, tothom li dona el condol, li fa costat, la intenten ajudar, però no saben que en realitat com a parella ja no haurien estat junts, no? Si no hagués passat l'accident, la seva relació s'hauria acabat. I ella també, repassem una mica la història de la seva relació en primera persona, que ella ens ho va explicant, també quan ella intenta descobrir en quin moment la seva relació va començar a desaparèixer, no? I a mi m'ha semblat una novel·la, m'ha enganxat moltíssim per començar, la vaig llegir en dos dies, la manera d'escriure de Marta Orriols t'enganxa, és que no podreu parar, ja ho veureu. I m'ha semblat que la manera de tractar el tema doncs, és molt delicada, els sentiments de la Paula trobo que estan molt ben expressats, molt ben trobats, i m'ha encantat com escriu Marta Orriols, té una prosa fantàstica. M'ha sorprès l'argument, la veritat, i no m'esperava que m'enganxés tant. Em feia una mica de cosa això de parlar del dol, però la veritat és que està molt ben tractat el tema i els personatges m'han semblat molt, molt propers, molt ben desenvolupats. I això, que jo us animo que llegiu. Com us deia, Marta Orriols té un llibre de relats anterior a Aprendre a parlar amb les plantes i ara fa ben poc va sortir a venda la seva nova novel·la, Dolça introducció al caos. Jo no l'he llegit, però també n'estic llegint molt bones ressenyes i vaja, que de ben segur que llegiré tard o d'hora. I ara passem a les dades sobre l'autora. Marta Orriols va néixer a Sabadell l'any 1975, però actualment viu i treballa a Barcelona. I ella va estudiar Història de l'Art, però també guió cinematogràfic i diversos cursos de màrqueting, creació literària, bé, ha fet moltes cosetes. I a part de llegir les seves novel·les, també la podeu trobar a Núvolia 14, que són dos mitjans digitals on col·labora força sovint, parlant de llibres, literatura i altres temes que t'interessen. I amb Aprendre a parlar amb les plantes va guanyar el Premi Òmnium a, atenció, la millor novel·la en llengua catalana de l'any 2018. Es diu Ràpid. A l'abans i al després la deixen amb ella dins d'una mena de parèntesis o de bombolla on queda tancada amb aquest desconcert i aquest dolor. I una mica també estructura tota la novel·la, no? Perquè sí que és veritat que és un personatge amb una evolució molt, molt, molt clara, no? I el tercer i últim llibre que he llegit, o que estic llegint, farem una mica de trampa, encara no l'he acabat, és Mirall trencat, com us deia. No l'he acabat, però ja que en aquest vídeo parlo una mica d'autores, em venia de gust parlar-vos de Mercè Rodoreda, i he decidit incloure aquest llibre en aquest diari de lectures, encara que no l'hagi acabat. Jo de Mercè Rodoreda només havia llegit La plaça del diamant a l'institut i feia temps que volia llegir Mirall trencat i aquí el tinc. Mirall trencat, per si algú no l'ha llegit o no ha vist la sèrie de TV3, que jo tampoc l'he vist, m'agradaria que als comentaris em diguéssiu si la recomaneu. Doncs ens parla de tres generacions d'una família de Barcelona des d'abans de la Guerra Civil. Són capítols molt curts i alguns capítols ens explica un personatge, alguns altres capítols un altre personatge. No és un únic narrador que ens expliqui la història, sinó que veiem la vida d'aquesta família, dels seus membres, des de diferents veus. I veiem les relacions familiars, les relacions dels amics,
els amants, gent que mor, gent que neix... És això, la història d'aquesta família i tots els seus intríngulis, que déu-n'hi-do. I bé, què dir de Mercè Rodoreda, m'encanta com escriu, té un estil brutal. Hi ha un capítol que m'he marcat especialment, que us volia explicar, que explica, és tan simple com explicar com les minyones de la casa, em sembla que es queden soles i aprofiten per banyar-se, i mentre jo llegia com ella ho descrivia, ho explicava, em semblava que estava veient una pintura, un quadre, i vaig dir, uau, és que no sé, les estava llegint i les veia, veia les minyones banyant-se, no sé, em sembla que és un llibre, és això, no l'he acabat, no puc donar la meva opinió final, però per ara m'està agradant molt. Sí que hi ha molts personatges, hi ha moments que dic, ui, ara aquest qui era? Jo quan he mirat algunes coses per internet, ara buscant informació, hi ha molts arbres genealògics de la família, suposo que hi ha molta gent que llegint diu, m'he perdut una mica, però m'està agradant molt. I parlem ara una mica de Mercè Rodoreda. Mercè Rodoreda va néixer a Barcelona l'any 1908 i va morir a Girona l'any 1983. Una dada molt representativa del que és Mercè Rodoreda per a la literatura catalana és que Mercè Rodoreda és l'autora catalana més traduïda a altres idiomes del món. Hi ha una pàgina web, us deixaré l'enllaç a la caixeta de descripció. L'Institut Ramon Llull té una espècie de cercador a la seva pàgina web en què es poden veure les traduccions de llibres en català que es fan a altres idiomes. I tenen una espècie de classificació dels autors més traduïts i dels llibres més traduïts. Doncs dels autors més traduïts, en Mercè Rodoreda és la número 1, per davant de Ramon Llull i Jaume Cabré, per exemple. I si anem a l'apartat de llibres més traduïts, també dins de les primeres 10 llibres més traduïts, n'hi ha dos de Mercè Rodoreda. El primer, el llibre més traduït de la literatura catalana en altres idiomes és La plaça del Diamant, i Mirall Trencat em sembla que està a la posició quarta o cinquena. I perquè ho veieu, La plaça del Diamant s'ha traduït a 37 idiomes diferents, i entre ells hi ha doncs, l'islandès i el japonès, per exemple, que dius, La plaça del Diamant en islandès. Doncs sí. Segona dada sobre Mercè Rodoreda és que l'any 1980 li van atorgar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. I una dada una mica més històrica, doncs ella l'any 39 va haver de marxar a l'exili, li va recomanar la seva mare, no perquè ella fos molt activa políticament, però sí que havia col·laborat i treballat per revistes catalanes i certa tendència d'esquerres, i la seva mare li va dir, mira filla, vés-te'n, perquè tenia por que aquestes feines que ella havia fet la poguessin posar en perill. Perquè jo no em podia imaginar mai l'èxit de la plaça. Era inimaginable. Això no vol dir que no estigui molt satisfeta. I res, fins aquí les meves lectures del mes d'octubre, encara que una hagi sigut una mica trampa perquè no l'he acabat, però bé, espero que us hagin agradat les lectures i també que hagi afegit aquestes quatre pinzellades de cada autora. Jo trobo que està bé, a part de quan llegim un llibre, doncs desenvolupar una mica, no sé, saber una mica el context d'aquella persona, què la pot haver portat a escriure allò que ha escrit. M'agradaria també que a l'espai de comentaris deixéssiu noms d'autores que us agraden i que voleu recomanar perquè tothom llegeixi. Jo us recomano aquestes tres autores des de ja. I res, ens veiem la setmana que ve. Adeu!